Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo d'equacions anem a veure com resoldre equacions de segon grau incomplertes. Hem vist en algun altre vídeo com resoldre les equacions de segon grau complertes, és a dir, que tenim tots els termes, la x al quadrat, la x i el terme independent, és a dir, la a, la b i la c, i aquí anem a veure com resoldre equacions de segon grau on ens falti la c i després anem a veure com resoldre quan ens falta la b. Ho podríem fer també per la fórmula, és a dir, per exemple, aquí diríem que la a té un valor de 2, la b té un valor de 10 i la c té un valor de 0 perquè la c no hi és. A partir d'aquí podríem resoldre directament, és a dir, si fem la fórmula, menys b ens donaria menys 10, més menys arrel de b al quadrat, és a dir, 10 al quadrat, menys 4 per a per c, és a dir, substituïm la a per 2 i la c per 0, i tot partit per 2a, en aquest cas 2 per 2. Si anem calculant, ens donaria menys 10 més menys arrel de 10 al quadrat, que seria 100, i aquest pack d'aquí, diguéssim, 4 per 2 per 0, 4 per 2, 8 per 0, 0, ens donaria sempre, aquesta segona part, 0. A sota, 2 per 2, 4, i a partir d'aquí, si fem l'arrel de 100, ens donarà 10, i tindríem menys 10 més menys 10 partit per 4. Si fem aquí les dues solucions, ens donarà menys 10 més 10 entre 4 i menys 10 entre 4. El primer ens donarà 0, perquè si fem 10 menys 10, 0 entre 4 seria 0, i menys 10 ens donaria menys 20, i entre 4 ens quedaria 5 negatiu. És a dir, les dues solucions d'aquesta equació de segon grau seria el 0 i el menys 5. Ho podem fer d'una altra manera, una mica més ràpida. Sempre que ens falti la c, com que tots els termes tenen x, el que podem fer és posar una x i treure factor comú de x. Si traiem factor comú de x, ens quedarà 2x, és a dir, el que fem és anem a treure factor de x i ens quedarà 2x més 10. És a dir, traiem una x de cada terme, aquesta que està elevada al quadrat doncs ens queda simplement elevat a 1, i aquí, que teníem una x, ens queda simplement l'altre terme, que seria un 10. També igualat a 0, i aleshores, sempre que tenim un factor comú, si nosaltres eliminem, diguéssim, el parèntesis, el tapem, ens queda que una solució directament és x igual a 0. És a dir, el que fem és igualar cada un dels dos factors. Nosaltres tenim dos factors, que vol dir dues coses que estan multiplicant, igualades a 0. Si igualem el primer factor x igual a 0, ja tenim directament una solució, x igual a 0. Si igualem l'altre factor, és a dir, eliminem aquesta x, i igualem l'altre factor, que seria, en definitiva, el que ens queda dins del parèntesis, ho igualem a 0, resolem aquesta equació de primer grau. Les x a un cantó, números a l'altre, que això ens donaria 2x és igual a menys 10, i el 2 que està multiplicant ens passaria dividint a l'altre cantó. En aquest cas ens donaria menys 5. Per tant, veiem que la solució 0 i menys 5 ens dona el mateix que si ho fem amb la fórmula. Anem a veure un altre exemple on ens falti ara la b. És a dir, tenim ara que la a val 2, la b val 0 perquè no hi és, i la c val menys 18. Igual que abans, ho podríem fer per la fórmula o ho podem fer també d'una manera una mica més fàcil. Si ho fem per la fórmula, menys b ens donaria 0, més menys arrel de 0 al quadrat
que seria 0, menys 4 per A per C, és a dir, en aquest cas multipliquem menys 4 per 2 i per menys 18, i tot partit per 2A, que seria 2 per 2. Si anem resolent, aquest 0 podem deixar o podem ja no posar-lo, i ens quedaria l'arrel d'aquesta multiplicació. O sigui, el que faríem és multiplicar el 4 per 2 per 18, 4 per 2 per 18, que ens dona 144, i menys ens acaba donant més 144. I tot partit per 2 per 2, 4. Si fem l'arrel de 144, ens dona 12, perquè 12 per 12 és 144. Per tant, ens donarà més menys 12 partit entre 4. En definitiva, ens donarà 12 entre 4 i menys 12 entre 4. Podem fer la divisió, ens dona exacta i ens dona 3 i menys 3, en positiu i en negatiu. Anem a veure una altra manera de fer-ho sense haver d'aplicar la fórmula. Si fem directament les x a un cantó i els números a l'altre sempre que ens falti la b, el que faríem en aquest cas és 2x al quadrat és igual a 18. És a dir, passem la c a l'altre cantó de l'igual, com que la canviem de cantó, la canviem de signe, i si tenim aquí un número que multiplica la x al quadrat, el passarem a l'altre cantó dividint. Això ens donaria 18 entre 2, ens donaria 9, i ara tenim que x al quadrat és igual a 9, per tant, hem de fer l'arrel de 9, i quan fem l'arrel sempre ens dona més menys, i en aquest cas l'arrel de 9 és 3, doncs ens donaria com a resultat 3 positiu i 3 negatiu.